Hola, en aquest vídeo explicaré las funciones más básicas del que es el indicador de ordres, la pantalla de símbolo de sistema de Windows, que ve a ser como el terminal de Linux y Mac, pero per Windows, y que en lloc de fer servir el que es el llenguatge Unix, fa servir el llenguatge MS-DOS. Entonces, explicaré molt poquet porque lo único que nos interesará será cómo movernos por la pantalla de símbolo de símbol del sistema, cómo anar a determinado directorio, porque toda la resta de cosas las podrem fer per amb l'explorador d'arxiu. Per exemple, si volem crear un directori amb l'explorador d'arxius, que els canvis es veuran també aquí en la pantalla de símbol del sistema, aquesta, en l'indicador d'ordres. Que volem esborrar, copiar, etc. No cal aprendre les instruccions de MS-DOS, tot i que existeixen i són, vull dir, hi ha instruccions, però amb tres coses bàsiques ens podrem moure i en un següent vídeo ja explicarem com podrem executar scripts, programes en Python, etc. Llavors, l'únic que hem de saber és quan entrem, aquí ens indica la unitat que estem, la C, i en quina directori i subdirectoris, en users o libres G. Llavors, si jo vull saber què hi ha dins d'aquesta carpeta, ho puc mirar des de l'explorador d'arxius, però tinc una instrucció que ens va molt bé, que és dir. Llavors, dir ens indica què tenim, en aquest cas tenim tota una sèrie de directoris. Si vull anar a un directori determinat, per exemple, al directori downloads, doncs, faré cd downloads, i entraré. Fixeu-vos que ara ja ens indica aquí que estic al subdirectori d'on l'haig. Si vull veure què hi ha, dir. Vale, hi ha la tira de coses aquí. Llavors, si vull anar endarrere, al directori d'abans, cd punt punt, que pot tenir espai entre el cd i el punt punt o no. Llavors vaig fent així, i aquí torno a fer dir, i veig tot el que tinc aquí. Llavors, és important que aquí tinc la unitat C. Si volgués tenir una altra unitat, per exemple la de D, faria D dos punts. No la tinc, en aquest ordinador no tinc aquesta unitat D, llavors em donarà, dirà que el dispositiu no està llest, no està preparat, però si tinguéssic unitat D, E, F, simplement amb el nom de la unitat, que és una lletra, i punt, dos punts, no punt punt, sinó dos punts, doncs ja ho tindríem tot. Doncs ja ho sabem. Cosa important per no escriure tant, sobretot el tema tabulador, per exemple. Imagineu-vos que que vull anar a cd users, puc escriure users sencer o la U i un tabulador i m'autocompleta fins allà on pot. Com que amb la U no hi ha res més, ja m'ha autocompletat, m'ha escrit sol users. Vale? Entro aquí, dir, veig el que hi ha, imagina que vull anar a Oliver G, molt bé, doncs cd a, com que és l'únic, que ja, bueno, aquí hi ha una carpeta oculta que és All Users, que no és, va sortir d'aquesta, però li torno a donar i ja surt a Oliver G, puc entrar. Li faig dir, i si ara vull anar, per exemple, a documents, faig D, però fixa't, com que amb la D hi ha molts, diu que era aquest no, tabulador, aquest no, tabulador, aquest no, tabulador, aquest sí, li dono, d'acord? Per tornar enrere, fixeu-vos que si ara faig bit, com que és l'únic que comença per bit, tabulador i no completa. Si hagués posat només la de baixa, me n'haurien sortint coses fins a arribar a vídeos. Llavors, és una qüestió molt útil fer servir el tabulador per autocompletar. En Windows te va ensenyant tot el que comença per aquelles lletres que has posat. Veurem que si treballem en terminal de Unix i el Linux i Mac funciona diferent, però és la mateixa idea. Per no escriure tant, tabulador. Què hem après avui? Dir, per saber què hi ha. CD, amb el nom del directori, el que sigui, directori, doncs per exemple aquí, Pictures, vaig a aquest directori, autocompleto amb el tabulador i cd punt punt al directori justament anterior. I aquest punt punt pot estar junts o separat, no importa del cd. Amb això ja ens podem moure. Tot el que no sabem fer amb això, que no puguem fer amb això, ho fem amb l'explorador d'arxius i de seguida veurem en un següent vídeo com començar ja a executar programes de Python, etc. Fins ara.